Les nits dels dimecres es presenten molt bé. Parlem de més benestar, de com menjar bé, de generar menys brossa, d'usar mapes i brúixoles, fins i tot de mules i bous, i moltes bromes. Amb la M i amb la B, una hora de benestar, salut, medi ambient, entorn, nutrició i territori. Tot allò que ens fa sentir bé, molt bé. Els dimecres, a la teva televisió.